Els anys, el temps que se'ns escapa fugisser, són com una espiral per on transita la vida. L'avi Joan ja en té 90 d'anys. En són molts, ell sempre ho diu. Els ha viscut en plenitud, des de la seva senzillesa. En gairebé un segle ha vist la guerra i la pau, la misèria i l'abundància. S'ha mogut a peu, amb tartana, amb bicicleta, amb moto, amb cotxe. Ha contemplat amb dolor la transformació del paisatge, del seu món. Ha estat un home íntegre, que ha professat un gran amor per als seus i la seva terra. Ha arrelat als seus camps, als solcs i cristalls, a les canyes de l'hort, continua ara, més lentament, assaborint la vida. Jo em dic Joan Bolar, soc d'una família d'aquí, de Parets del poble. Jo vaig néixer al desembre de l'any 29, aquí a la casa aquesta de Can Papet, que era una finca molt gran. Jo era el més petit d'una colla de 7 germans, que érem 5 nois i 2 noies. El Josep i el Miquel eren els grans, ja eren valents per treballar i això, I nosaltres érem els més petits, però també, de seguida ens van enganxar cap al camp. La meva infància, de jovenet, de petit, jo vaig anar a una escola a Mollet, a l'escola Vinyes de Mollet. El meu pare li havien aconsellat que m'hagués proporcionat estudis ja per tenir una carrera, saps com vull dir? Però com que a casa només havíem treballat al camp i era una finca molt gran i això, doncs, mira, em vaig quedar a casa i a fer de pagès. Si aquests camps de per aquí, a la vora, poguessin parlar, és de comptar que el temps del segar començàvem sempre a les 5 del matí, que encara era fosca, i a les 11 del vespre tocaven un pit, una sirena de la fàbrica de Parets que se sentia per tota la comarca, i nosaltres encara estàvem al camp apilant les garbes, que dicen, les gavelles, oi? Llavors cap a casa, sopar una mica i cap a dormir. No ens vagava no d'anar a ballar llavors. Quan jo el vaig conèixer, doncs ell era un xicot jove, que anava així amb un carro i un cavall, era prim, alt, li agradava molt la bicicleta, i venia allà a les 7 Portes. Em va veure i vam parlar alguna mica, que jo havia vingut de la muntanya, que aquí, que allà, i es veu que ell li va fer gràcia tot això. Jo era jove i ella també això, m'hi vaig fixar i em va començar a agradar, em vaig enamorar, diguéssim-li com vulguis. 5 anys vam festejar. Quan ens vam casar, ell em sembla que tenia 28 anys. Jo era més jove, jo 25. Em sentia jo doncs molt feliça i molt afortunada. La Rosa Maria va néixer... Ai, cony, ara... A Sicília, com va néixer la Rosa Maria? Ens vam casar a l'octubre i ella va néixer el 25 d'agost. No sé si van els 9 mesos, ni ho sé, suposo. Era molt ploranera, però esclar, llavors també vam donar-nos compte que ploraven de gana. Havien d'alimentar més la canalla. Va néixer molt petita, no es volia agafar a mamar el pit, això que la Cecília, la seva mare, tenia llet per criar un vedell. La Rosa Maria no volia agafar-se el pit. I la Fàtima sí, fins a mig any només no se li donava cap més aliment, sinó que la llet de la mare. Jo estava molt joiós de les nenes i de les filles. Jo les estimava molt i eren una joia per mi. Tenia una Ducati i les portava al col·legi i em portava amb aquell moto, amb la moto aquella, 3 o 4 canalles. Cap allà. Jo me'n recordo que a mi m'ensenyava molt a fer les taules de multiplicar, que les feien com cançons. Jo era molt petita i em costava molt d'aprendre, i anava allà a la quadra, i ell munyia i fèiem taules de multiplicar. 2 per 2, 4, 2 per 3, 6. Jo recordo molt una escena, la tinc gravada, d'estar amb ell allà en aquells camps. Jo devia ser molt petita i ell collia remolatxa i llavors tornàvem amb el carro i el cavall. Jo sobre les remolatxes, i per mi era una mostra com de la felicitat. I ens cantava una cançó que era la història del Barbapum, l'única cançó que li havíem sentit a cantar mai. Allà a l'Etiòpia n'hi havia un rossellum. A
Els anys van córrer de pressa i en un obrir tancar d'ulls vam arribar els nets. El primer vaig ser jo, l'Eduard, després la meva germana Laura i en acabat l'Eulàlia. Per nosaltres, casa als avis sempre va ser com el país de nunca jamás, la nostra illa secreta on podíem ser lliures i on tot era possible. I mentre les fogueres de Sant Joan engolien el temps de la nostra infància, el Vallès es transformava a un ritme imparable. El Vallès ha canviat molt, home. Antes era una comarca completament agrícola i ara, de Granollers en avall, tot és industrial, saps com vull dir? I llavors, aquí, quan es van posar fàbriques i això, jo també vaig treballar bastants anys en una fàbrica. No era el meu, però mira, a mi també m'hi vaig acostumar. El meu pare va abandonar la feina de pagès forçat per les circumstàncies. El món anava cap aquí, però li costava moltíssim. De fet, ell sempre en el seu carnet d'identitat havia posat que ell era pagès o era agricultor. Mai va admetre un canvi de professió. Ja deien com al Vallès no hi ha res, era molt maco. Tot eren camps, una casa de pagès aquí, una altra allà, i ara ha vingut un canvi que de tot això ja no hi ha res. Tot s'ha convertit en naus. Quan jo era petita era tot com un paradís, era tot verd i camps, i ara és un nucli industrial i carreteres per un cantó, carreteres per un altre. No ho sé, que estem aquí com ficats a dintre d'una illa que quasi bé ja no ens hi toca. Jo vaig néixer aquí i vaig viure fins que em vaig casar. Era una casa de senyors que està abandonada, collons. Aquí on hi ha aquestes màquines i això, aquí hi havia les quadres de les vaques, Jo m'havia fet un fart de treballar aquí, de munyir i de treballar al camp, i ara ja tens aquests records, però res més. En el fons tens enyorança i dius com pot haver arribat a acabar d'aquesta manera, però... El pare i la mare viuen en el veïnat on s'han quedat pràcticament sols. Allà estan com una parella de dues persones grans que per mi són molt entranyables, em generen molta tendresa. Volen continuar sent el que han estat sempre. Llavors, per ells suposo que tenir els seus animals, encara que siguin 4 conills, 4 gallines, és una mostra de sentir-se vius, de sentir-se útils i d'envellir amb molta dignitat. Ui, no sabria com dir-ho, com és el meu pare. És una persona, primerament molt bona persona, una mica distret, li agraden molt les coses de pagès, parlar amb la gent, anar al mercat, és molt sensible amb les coses del medi ambient, molt catalanista. És un avi molt carinyós, molt de la broma, molt alegre, que entén molt els altres també. L'avi Joan per mi és un home de la terra, consagrat a la família, un home de pau. No el veig un home vell ni gran ni que tingui 90 anys. El veig un home molt vital i molt fort. Dels d'abans, com el meu pare, gent d'una sola peça, autèntics, pancaires, amb un sentit del deure molt fort. No ens hem discutit mai, no ens hem renyit mai per res, ni per fer la feina, ni per... Mai, mai. El que m'agrada més de l'avi és que, encara que sempre expliqui les mateixes històries i faci les mateixes bromes, doncs sempre fa sortir un somriure a tothom. Ai, ara ja som molt grans, però bé, no ens ha pas vingut la idea de separar-nos encara. Sempre he pensat que el meu pare ha estat un bon pare, i repeteixo molt la paraula. Continua sent el de sempre. El miro i de vegades veig fotografies de fa uns anys i no el veig tan canviat. És una bona persona i un gran pare. Ell es desprenia per la seva família. Jo crec que les filles ens estimava moltíssim i ens ho va demostrar sempre. Suposo que em toca parlar a mi ara. Per a mi, l'avi i la iaia seran sempre joves. Són poetes, rondallaires, uns amics de veritat, d'aquells que mai no fallen. Són un exemple de lluita i perseverància, de generositat i compromís. Són els guardians d'un món que s'esvaeix de mica en mica. Però mentre el seu record perduri, per a mi serà bona la dita de que, com al Vallès, no hi ha res. Saps, avi? Saps com vull dir?